José Ramón García, des del Partit Popular. En quant al tema econòmic, l'actual equip de govern s'ha mantès en la mateixa tònica dels 20 anys, no han sabut elaborar els pressupostos adequats, tampoc han sabut aprofitar els anys de bonança que han tingut a la nostra ciutat en el creixement de la construcció, les plusvalies que han generat, els ingressos també per les llicències. A més, hem tingut un contracte en Aigües de València de més de 3 milions d'euros, que són més de 500 milions de les antigues pessetes, i tot això ha portat diversos milions d'euros a la nostra ciutat que no s'han vist reflejats en la nostra ciutat ni en la nostra economia. Nosaltres anem a acabar el polígon industrial de Cotes, anem a potenciar un altre polígon per a que vinguin indústries al nostre poble, perquè este apenas ha donat suport a les que teníem traslladar-les allí, però fa falta, aprofitant la situació geogràfica que tenim, de que estem al costat de l'autopista, que estem al costat del ferrocarril, estem al costat de l'autovia, anem a demanar l'eliminació del peatge perquè la indústria pugui anar d'una forma més ràpida al port de València i que siga un referent perquè altres indústries puguen vindre a la nostra ciutat. Anem també a controlar i a reduir l'endeutament del nostre ajuntament. En quant a l'agricultura, anem a potenciar i a demanar un preu just i també anem a reivindicar el trasbassament. El trasbassament que tant el Partit Socialista com els partits d'esquerra se neguen. I si al final no tenim aigua en el Algemesí i no podem continuar la nostra agricultura, doncs ni podrem demanar un producte d'origen ni podrem fer res perquè al final no podrem seguir endavant. El mercat anem a fer-lo a peu pla, fent places d'aparcament subterrani per a donar suport al mercat i al comerç de la nostra ciutat, perquè pugui potenciar-se. I tot això ho farem per acabar aquesta gestió negativa que ha hagut durant aquests 20 anys del Partit Socialista, que ells ens diuen que som negatius nosaltres, però no, el que som realistes. Si volem un Algemesí, millor. Moltes gràcies. Ja per últim tancar esta ronda el PSPB amb Emili Gregori. Bé, moltes gràcies. El senyor García s'ha impregnat de l'esperit catastrofista del senyor Rajoy a nivell d'Espanya. Però bé, estem en l'activitat econòmica. Indudablement, però l'activitat econòmica va centrada en tot allò que estem fent així al Algemesí i que bàsicament, i resumint, no anem a detallar i a desgranar totes les activitats que se van a realitzar, però en síntesi direm activitat econòmica, activitat industrial i empresarial. Ara resulta que ens van acabar el polígon de Cotes. Ja està el polígon de Cotes fet. Anem a ampliar-lo en l'A i en el C. Tenim el polígon Pepe Miquel al costat, 600.000 metres quadrats més, i tenim l'ampliació del polígon de Sos. 2 milions de metres quadrats allí, que ara algú pensa que va a descobrir-los. Ja estan allí, ja estan en funcionament 90 empreses, més de 90 empreses, de dins i de fora, que donen treball a veïnes i veïns d'ací del Algemesí, majoritàriament, en la gran majoria, per no dir que quasi que tots. No sols això, anem a fer ara un altre polígon industrial. Hem fet Xara 1, Xara 2, Xara 3, on està Copal, anem a fer Xara 4. I de promoció municipal, sol municipal, per a vendre-lo a preus barats, com s'ha venut Cotes, per a que se puguen posar allí empreses que són la enveja de moltíssimes altres poblacions. Empresaris que han vingut així i que s'han quedat a la porta sense poder estar perquè se venia a preus molt econòmics. Hem potenciat el comerç i els serveis al Algemesí i anem a seguir potenciant-los, autònoms, emprenedors, el Centre d'Iniciatives Empresarials de la Ribera, que està així al Algemesí, l'ADL, l'AFIC, la promoció comercial, AXA. Ja hem posat en marxa l'agrupació d'empresaris d'Algemesí. Ara se'ns ompli a tots la boca de parlar d'agricultura. Efectivament, el problema de l'agricultura, que dona molta activitat econòmica i de treball així al nostre poble, és un problema de preus. És un problema de preus. I al costat de la defensa dels preus hem d'aplicar-se tots. I ahí estarà l'Ajuntament, però per exigir a la Conselleria que faci els deures que deu de fer i per exigir al Ministeri també d'Agricultura allò que ha de fer defensant el nostre producte en Europa. Tenim una situació immillorable, però efectivament hem aconseguit també no sols l'autopista, sinó també la CB50, que és l'autovia que va unir la costa en l'interior i que va a potenciar més encara la localització del Algemesí.